Tenim el convenciment que la societat i el país es canvia i es construeix des dels pobles, des dels ajuntaments. Tenim el convenciment que des dels ajuntaments podem fer polítiques que transformen les realitats. No vull que la meva ciutat tinga amo, perquè jo vull que les ciutadanes, que els ciutadans estiguen empoderats, s'empoderen per a ser els veritables protagonistes del canvi en la política i en les formes de fer política de la casa. València fa olor a règim, que cal canviar amb urgència, però ho hem de fer amb la gent, treballant colze a colze amb ella. El poble valencià no és corrupte, el poble valencià no va a la fia, el poble valencià no és indigne. I sí, si volem posar en el mapa, el que haurem de fer és posar el poble valencià en el mapa de la dignitat, de la justícia social i de la radicalitat democràtica. I això som nosaltres, això és compromís. Jo demanava en primàries que em deixàreu ser la vostra veu, però buic, demane, reclame i vaig a treballar perquè hi ha gent, moltes altres veus del sud a les Corts Valencianes. Este gran equip del sud, estes veus del sud, van a guanyar aquestes eleccions, van a guanyar este país. L'anem a escriure nosaltres. Mònica, el sud te va a fer presidenta de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies. Ho anem a fer des d'ací, des de casa nostra. Ningú ens tindrà que dir de fora, des de cap comitè, de fora de Madrid, lo que hem de fer, perquè la nostra autoritat és el poble valencià. Ningú vindrà de fora a dir-nos lo que hem de fer. Ens han volgut borrar el somriure amb un parlament amordassat, un partit que va confondre majoria absoluta amb poder absolut. Ara ve un panorama nou, multipartidisme. Benvingut siga. No ens apuntarem des de Compromís aquells que volen un bipartidisme nou, substituir els actuals actors del bipartidisme. Que anem a eixir al carrer a construir una alternativa, que ningú ens salvarà si no ens salvem tots junts. Que els somnis estan per construir, que tot està per fer, que tot és possible. Torna a somriure, que amb el somriure anem a canviar este país, que amb el somriure anem a construir la revolta. Visca el País Valencià! Visca els homes i dones del País Valencià!